El punt més, segons diu el pla de seguretat de les riuades del nostre municipi que tenim aquí aprovat de fa temps, doncs un dels punts crítics és la Providència. Aquí es van treure els cotxes, es va senyalitzar, perfecte. L'altre punt molt crític és el pont de les Mores, que és un pont que té poca llum, que té poc pas d'aigua i, per tant, és on més ràpid puja l'aigua en aquest punt. No? En el pla aquest de seguretat de les riuades diu que, en tot cas, en el cas de que l'aigua pugi per sobre ja el nivell del pont, ja cal treure la brana amb urgència per tal de que l'aigua pugui passar per sobre i no hi hagi cap entrebanc, no? I per altra banda, això és una cosa i per tant no vam veure cap retro allà preparada ni cap, no sé si hi era o no hi era, però en tot cas no vam veure cap retro preparada per fer aquesta feina en el cas que hagués anat pujant al riu, l'aigua, al caudal del riu. L'altre és que els veïns van trucar a partir de les 5 del matí, van trucar a la policia i fins a les 9 del matí no ens va portar una grua allà, suposo que també hi havia un problema de localitzar la grua o el que fos, però fins a les 9 del matí no va arribar la grua, que va començar a netejar la brancada que hi havia en el pont de Colom i després va entrar en el pont de les Mores. Per tant, potser es va tardar a reaccionar en aquest sentit, perquè sí que el problema que tenim és que els rius són molt bruts, això ho hem reclamat diverses vegades en aquest plenari, també en el plenari del Consell Comarcal, perquè no ens afecta només a la ciutat d'Olot, sinó que afecta amb altres municipis, doncs, que els rius s'han de netejar, s'han de treure la brancada que hi ha. Hem pogut veure imatges, i més que en veurem aquests dies, doncs, de la gran quantitat de fusta i de llenya i de material d'arbres trencats que baixaven cap a Sant Pere Pescador i que entraran al mar i que tornaran a la costa i que, bueno, serà un problema per retirar-los. I, per tant, doncs, això és de lamentar, no? I, per tant, sí que demanem aquí un esforç important que ha de fer l'Ajuntament d'Olot i l'ACA, amb un conveni que hi ha aprovat, doncs, de netejar aquestes lleres, no? I netejar la llera del Tribunal Municipal d'Olot, sobretot. Però, bueno, en tot cas, en aquest cas, doncs, pensem que es va retardar una mica l'actuació aquesta en el pont de les Mores i en el pont de Colom. L'altre punt també conflictiu a la ciutat era el carrer que porta l'aparcament d'urgències de l'hospital, és a dir, allà, quan es va fer l'aparcament d'urgències de l'hospital, el carrer que porta, que va fins a l'aparcament d'urgències, doncs es va deixar com mig acabat, perquè allò té continuïtat cap en un pla que s'ha de desenvolupar en els terrenys de Sobiràs, i llavors hi ha un exercici, unes tanques d'aquestes de formigó dures que estan posades allà i ja està. Però penseu que a les 5 del matí, baixava un riu d'aigua per el carrer que havia d'anar la gent a urgències. Per tant, la gent, si ho havia d'anar a urgències amb el seu cotxe, doncs pràcticament no podia arribar perquè baixava un riu d'aigua. Per tant, potser és un punt també a tenir en compte que s'hauria de millorar aquest espai. No és molt difícil perquè allà costat del riu d'aigua i, per tant, només canalitzar les aigües aquestes que baixaven per aquest accés d'urgències cap al riu d'aigua, doncs és relativament senzill i barat. I l'altre també, hi ha un punt conflictiu també que potser n'hi ha més, perquè tampoc vaig tenir temps de votar tota la ciutat en aquell moment, és també en el punt que hi ha entre el camp de futbol i el supermercat Aldi, bueno, i els camps del costat de l'Aldi, doncs, que també s'acumula molta aigua i per tant també, doncs, els invernals van embossar i, doncs, l'aigua pràcticament quedava 20 centímetres o 30 centímetres d'aigua allà i per tant sí que també era un problema per als cotxes que podien passar per aquesta zona. Bueno, en tot cas són coses que penso que hem de millorar i que la nostra obligació com a regidors és fer aportacions en el plenari i en aquest sentit, doncs, sí que li volíem remarcar aquestes. Prenc nota de tots els seus suggeriments, és a dir, una vegada passat aquest episodi de Glòria, és evident que haurem de revisar aquells punts de la ciutat on hem tingut més incidència, el fet d'aquesta part de la Providència fins just abans de començar el mur, doncs, que és un punt que ens entra l'aigua, el passeig de Sant Roc a la zona més propera a l'ambulatori, el pont de les Mores, el tema de la brana, ja el coneixia, no va fer falta en aquest cas, és a dir, vam optar nosaltres per prendre la solució de tancar el pont tant a vianants com a vehicles, és a dir, mentre l'aigua va estar molt en l'aire, en el riu, que mai va arribar a sobrepassar el pont, senzillament el vam tancar, ens va semblar el més prudent, com el tema de la grua, de la brancada, que tampoc en van ser excessives brancades les que van haver, però a la que vam tenir la disponibilitat del maquinista que necessitàvem per treure-la, doncs, però bé, es pot preveure una altra vegada, doncs, potser si aquest no treballador municipal estaria disposat a venir a les 3 o les 4 del matí a treure una branca. En tot cas, són coses que haurem de prendre nota de tot el que m'ha dit. El de les urgències de l'hospital, evidentment, ens va arribar. Són observacions, doncs, que les recullo i que mirarem ara quan fem el balanç de totes les actuacions que s'han fet aquests 3 dies, doncs, com hi podem donar
prevenció. Ara tenim una nova tècnica de protecció civil, aquí aprofito per felicitar perquè era la seva primera acció important aquesta que ha tingut amb aquest episodi de pluges. La veritat és que ho ha fet molt bé, l'Isabel s'anava cuidant molt bé, i també és veritat que és una persona que té temps, precisament quan no estem en una situació d'emergència, precisament per pensar, planificar i projectar com t'has de comportar en cas d'emergència. Per tant, aquestes observacions, i si en tenen d'altres, ens les facin arribar, que li farem arribar també a ella.